Una puntuació, és una puntuació que dona Google, vale, de 1 al 10, per mesurar la rellevància d'una pàgina web. Vale? Quan més alt és el PageRank, vol dir que la vostra pàgina web és més rellevant, és més important. Com calcula Google el PageRank? Pues calcula en funció del número d'enllaços que teniu cap a la vostra pàgina web, és a dir, pàgines externes que us estan enllaçant a la vostra pàgina, i la importància d'aquestes pàgines. És a dir, quin és el PageRank de les pàgines que us enllacen. Això vol dir que per aconseguir un PageRank més alt haureu d'aconseguir enllaços, això es diu link building, construcció d'enllaços, de pàgines el més important possible. Per tant, proactivament heu de parlar amb proveïdors, clients, amics, les xarxes socials també són un bon lloc on aconseguir enllaços, i demanar-los que us enllacin la vostra pàgina web.